Bé, per últim, té la paraula en representació del grup parlamentari popular il·lustre diputat Jorge Beiber. Sí, moltes gràcies, senyor president. En primer lloc, volguera donar la benvinguda al senyor Montiel a estes Corts. Parlava abans de m'emprendre esta intervenció que fa més de 30 anys que es coneguem i la veritat és que està bé conèixer, tornar a coincidir en estes Corts en un dia important per als mateixos, per el mero fet de que estiguem així parlant i defendent i presentant una iniciativa legislativa popular, però per el fet de que avui les Corts Valencianes s'obrin per voluntat dels grups parlamentaris, de tots els grups parlamentaris, a la participació ciutadana. Estic així parlant en representació del grup parlamentari popular, en representació del grup parlamentari popular que sustenta al govern valencià i que, com ja li vaig comentar en la primera de les reunions que vàrem tindre, el mateix este grup havia rebut instruccions del president Fabra per a poder fer viable esta compareixença i tractar la seva conveniència. Parlem, en este cas, i jo crec que és el més important, parlem de consens, el més important d'esta iniciativa legislativa popular que està plantejant la creació d'un nou servici públic de radiotelevisió valenciana, està parlant de consens, que és el més important per a este grup parlamentari, i així li ho van plantejar en el seu dia. Entenem esta iniciativa legislativa popular com una nova oportunitat per al diàleg, com una nova oportunitat per al consens. I a més, senyor Montiel, ho estem fent així, en les Corts, expressant-se en valencià, en la casa de tots els valencians, no en un àmbit reduït o domèstic, cosa que jo crec que també ens té que fer sentir molt orgullosos com a valencians. I dic que crec que lo fonamental, lo important d'esta iniciativa és el consens, precisament perquè este és el que el grup parlamentari popular ha estat buscant a lo llarg de tots aquests anys i no ha tingut la possibilitat d'aconseguir-ho. Estem buscant este consens des del plantejament que es va fer per part del president Fabra de pactes de comunitat, des del moment en què van redactar un document de bases per al consens, que no va tindre la resposta dels grups parlamentaris de l'oposició, perquè no ha hagut voluntat per part dels grups parlamentaris de l'oposició, absolutament mai, ninguna voluntat d'arribar a ningun consens, ni en esta ni en altres moltes matèries. Senyor Montiel, entenem esta possibilitat de consens, entenem, com li dia, que esta iniciativa legislativa popular obri una nova via per al diàleg, i jo li volguera preguntar, i entenc que sí, perquè esta sempre ha sigut el seu posicionament, però entén vostè que efectivament esta iniciativa legislativa popular que planteja la creació d'un nou servici públic de radiotelevisió valenciana té que ser una nova oportunitat per al diàleg i per al consens, i entenc que quan vostè està parlant d'aquesta necessitat de consens i d'aquesta necessitat de diàleg, ho està fent pensant en el consens de totes les forces polítiques, no ho està fent pensant exclusivament en el consens d'una part de les forces polítiques d'esta cambra. Jo entenc que sí, però clar, quan se planteja que aquesta iniciativa legislativa popular té que ser aprovada en la seva integritat, quan es planteja que no és una qüestió negociable, és a dir, que es té que aprovar al 100% esta iniciativa legislativa popular tal qual està plantejada, pues, no sé, pareix que qüestione un poc el fet del consens. Entenc, com li dic, i és la pregunta que li vull fer, que quan està vostè parlant de consens, està parlant, moltes gràcies, està parlant de consens de tots els grups parlamentaris. Esta ILP planteja, i és l'objecte fonamental, la creació d'un nou servici públic de radiotelevisió valenciana. Entén vostè, i és una altra de les preguntes que li vull fer, entén vostè que este nou servici de radiotelevisió valenciana, que és el que defèn esta iniciativa legislativa popular, esta iniciativa legislativa popular, a pesar de lo que han dit alguns dels membres de l'oposició, no parla de la reapertura
de la antiga radiotelevisió valenciana, sinó que està parlant de la creació d'un nou servici públic de radiotelevisió valenciana. Com diria, entén vostè que la sostenibilitat, encara que vostès en el document no parlen massa d'això, però sí diu que té que ser un servici ben estructurat, entén vostè que la sostenibilitat és un element fonamental? I per últim, senyor Montiel, i si no és així em corregís, li estic parlant de memòria, però entén vostè que és possible una nova radiotelevisió valenciana sense tindre totalment liquidada l'anterior? I ja, per últim, en qualsevol cas, tenint en compte aquesta voluntat de consens i diguent-li que, crec recordar que el que li vaig a dir és aixina, i si no és aixina em corregís, pensa vostè que en atenció a aquesta voluntat de consens seria convenient la retirada del recurs d'inconstitucionalitat presentat per el Partit Socialista del País Valencià? Per últim, i ja en això sí que acabe, senyor president, lamente que qui ha parlat abans de mi hagi volgut fer la meva intervenció i el que és pitjor, hagi volgut dirigir la seva. I ja, per a finalitzar, espere que els grups de l'oposició atenguen aquesta nova disposició per al diàleg, aquesta nova oportunitat per al consens, i que no utilitzi aquesta iniciativa legislativa popular com una nova ferramenta, com una nova arma contra el Partit Popular i el govern al que sustenta. Res més i moltes gràcies. Gràcies, senyor Bellver. Per a contestar a les preguntes i observacions que se li han formulat, té la paraula el senyor Montiel. Moltes gràcies. Per 5 minuts, però bueno. Sí. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies.